Hola, molt bon dia. La calor continua picant de valent a moltes comarques de Catalunya. Avui altre cop alguns termòmetres s'han enfilat fins als 30 graus. Els pròxims dies ja els explicarem després fins on arribaran aquests termòmetres. De moment, però, com que a Catalunya hi ha molta tranquil·litat meteorològica, anem a buscar el moviment en una altra banda. Anem concretament cap a la banda de la Xina, on malauradament són notícies les inundacions. Això és la província de Shanxi, concretament la ciutat de Xi'an, que és l'antiga capital imperial de la Xina, i observin els carrers convertits en veritables rieres, els mobles baixant pels carrers, tal com veiem, esllavissades, altres fenòmens habituals quan hi ha pluges intenses, i veuran tot seguit l'esllavissament d'un pont del ferrocarril en el que malauradament van perdre la vida 9 persones en aquest accident, just que es van ensorrar el pont quan passava un tren. Els pròxims dies continuem amb inestabilitat cap al sector de la Xina, però no pas cap aquí a Catalunya, on esperem que els núvols continuen, com a mínim els núvols importants, lluny de casa nostra. La zona anticiclònica ens continua garantint un panorama estable, núvols més importants, com han passat avui lluny de casa nostra, i si fem l'ampliació de les últimes fotografies veurem com les últimes fotografies s'han arribat a veure alguns núvols, però no pas al migdia. Observin quin dia més plàcid, quin dia més tranquil, i aquí veuen aquests núvols que han sorgit cap a la banda de Castelló i que ara mateix es troba per la zona nord de l'arxipèlag balear. Són núvols prims que no ens han d'indicar ni de bons mena de canvi de temps. Anem a veure com es troba ara mateix la situació, connectant amb dues càmeres que tenim instal·lades als exteriors. Primer anem cap a la zona de Girona, concretament a la capital del Gironès. Ara mateix la temperatura està baixant, ja hi ha 19 graus de temperatura, per bé que la màxima avui s'ha acostumat lleugerament als 25 graus. Ara mateix els núvols totalment absents. De la ciutat de Girona ens anem cap a la zona de Cerdanyola del Vallès, al Parc Tecnològic. Una temperatura, si fa o no fa, igual que la de Girona. La humitat, però, no és tan elevada. Aquí el cel també està completament ras, totalment serè, i la pressió atmosfèrica, com a tot Catalunya, d'uns 1.021 mil·libars o 1.021 hectopascals. Tornem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat, no les del satèl·lit Meteosat, sinó les dels mapes isobàrics, que ens mostren aquest anticicló ben centrat al damunt de Catalunya, i comprovaran com els pròxims dies els fronts i, de fet, totes les línies d'inestabilitat continuaran lliscant lluny de casa nostra. Per tant, a curt termini, a banda de sol i calor, poca cosa podrem explicar més, perquè com a molt demà al matí pot haver, com ha passat avui, alguna boirina, potser a primera hora l'ambient una miqueta frescot. Avui pensem que hi ha hagut indrets de Catalunya on les mínimes han estat per sota dels 10 graus, per tant a primera hora del matí calia abrigar-se una miqueta. Després, però, les temperatures es recuperaran ràpidament. A la tarda, la mateixa escalfor del dia, el mateix escalfor del sol farà créixer alguns núvols cap a la banda del Pirineu sense més conseqüències, tot plegat demà un dia altre cop molt tranquil i amb uns vents en règim de brises no gaire importants. Les màximes, si avui la més alta ha estat als 31 graus de Móra la Nova, també s'ha arribat a 30 graus avui a Lleida o a Tremp, doncs creiem que demà les màximes podran superar els 30 graus amb més contrades, a més indrets. País Valencià i Balears també demà un dia molt tranquil, amb força sol i temperatures cap a l'alça, cap amunt. I els vents, doncs en principi no gaire importants. Vents en règim de brisa, marinades, possiblement els vents més destacables els hem d'anar a buscar cap a la zona sud del quadrant de Cabrera, sobretot ja cap a la banda del Cabo de Gata, cap a Almeria, cap a la zona de Palos, on els vents de llevant allà seran una miqueta més destacables. Per tota la Mediterrània occidental, en conjunt no s'esperen grans ventades. Del continent europeu destaquem un dia més l'ambient frescot cap a la zona nord, a diferència d'avui amb més clarianes, tot i això encara ruixats al sector de les illes britàniques, Escandinàvia, i el temps més estable i assolellat, com és habitual també, cap a la Mediterrània, i concretament a la península Ibèrica. Ja demà 36 graus de màxima, Madrid 31. Si han de viatjar cap a l'interior de l'estat espanyol, doncs vagin preparats per suar, per passar una miqueta de calor. A l'abans de previsió veurem com l'anticicló continua dominant, continua presidint els mapes isobàrics del que resta de setmana, possiblement, i així doncs el mapa, amb el que resumim aquesta previsió que abans, ens parlen de sol i d'augment de les temperatures. Unes temperatures que, tret d'alguns nuvolets que podrà haver cap a la banda del Pirineu, doncs continuaran pujant, i per tant aquest termòmetre no s'acabarà d'aturar els pròxims dies. De cara al cap de setmana la calor podria ser intensa. I acabarem amb imatges del sol, però el sol amagat, en aquest cas per efecte d'un eclipsi, per efecte de la lluna, vaja. Aquests són els xinesos que també aquesta matinada, a la costa est de Xina, veien aquesta matinada a la nostra, lògicament, veien aquest eclipsi. Veiem els estris que feien servir els xinesos, i aquí és la costa pacífica dels Estats Units, la zona de Califòrnia, lògicament aquí molt més sofisticats. I aquí veiem la lluna tapant el sol. No era un eclipsi total, però sí que com a mínim era un eclipsi bastant important, tapava una bona part del sol. Aquí tenim aquesta successió d'imatges de diferents moments d'aquest eclipsi, insistim, visible en molts indrets del planeta, lluny de casa nostra, però tota la zona del Pacífic. Un eclipsi, doncs, que almenys aquí a Catalunya el que resta d'any ja no en tindrem cap més. Sí que podem dir, però, parlant d'eclipsis, que el dia de Sant Joan, no la nit, sinó el dia 24, però la nit del 24 al 25, tindrem un eclipsi de lluna.
no és comparable a un eclipsi de sol, però alguna cosa doncs, per a conformar-nos. Res més, que tinguin molt bona nit.